Opcions de guiatge a la parada de bus. És una funcionalitat nova perquè les persones amb discapacitat visual puguin accedir a l'autobús d'una manera fàcil i segura. Descarrega't l'aplicació TMB App i activa-la fent clic a l'assistent a la parada. Si ja ets usuari de l'aplicació, pots activar la funcionalitat seleccionant l'opció Configuració del menú. Troba l'autobús al qual vols accedir i tot seguit en rebràs la informació. Tota la informació a tmb.cat. Ets com et mous.